El primer cap de setmana d'abril, Granollers va acollir els Jocs Special Olímpics. Hi van participar més de 1.500 esportistes amb discapacitat intel·lectual. Tots i totes amb la mateixa il·lusió. Gaudir de l'esport i afavorir la inclusió. Els esportistes van competir en 14 modalitats diferents. I amb una novetat. L'aposta per la competició unificada en tenis taula. Esportistes amb i sense discapacitat reconeguda van compartir l'experiència. Què penses de competir amb persones sense discapacitat intel·lectual? Jo trobo que és molt divertit, que aprens molt i que t'ho passes molt bé. Doncs m'agrada molt competir amb ells perquè són persones que s'esforcen molt, donen el màxim i sempre estan disposades a millorar. Per tant, és un privilegi. Havies jugat abans amb persones amb discapacitat? Sí, darrerament estem començant a incloure aquest tipus de proves en els diferents jocs en els que competim. Per tant, ja ho hem fet 3 o 4 cops, sí. Per què heu fet aquesta aposta per l'esport unificat? Bé, és una aposta des de Special Olympics International que ens ha marcat aquesta consigna. Considerem que això de que hi hagin persones amb i sense discapacitat treballant juntes i competint juntes doncs aporta beneficis a dues bandes. Què creieu que aporta als esportistes? Bueno, jo primer considero que si jugues amb gent que en sap més, sempre aprens més. Per tant, considerem que les persones amb discapacitat es poden veure reforçades les seves tècniques i a part guanyaran molt amb autoestima, no? Als propers Jocs es podria ampliar altres modalitats esportives? Bueno, és un treball que des de la federació hem de portar a terme durant tota la temporada, no només pels Jocs. Per arribar als Jocs, els Jocs no deixen de ser la culminació de tot el que fem durant la temporada. Per tant, el que estem intentant és que durant la temporada hi hagin ja competicions, com hem fet amb l'handbol o el hoquei, el florbal, on hi hagin aquestes modalitats d'esport unificat. Què has après tu? Pues nuevas técnicas y que, bueno, conocer gente nueva y aprender y mejorar como persona. Com una altra perspectiva de la vida i molt diferent i bastant oposada a la que tenim nosaltres i una altra manera d'afrontar les situacions. Què proposaries tu perquè l'esport fos més inclusiu? ¿Qué propondría? Pues que no nos vieran con desigualdad y que podemos ser iguales y bueno, que es un deporte que nos gusta. Que es fes amb tots els esports i no només amb alguns comptats i també que s'acabés veient com igual i no com algo diferent. Els Special Olímpics contribueixen a construir una societat més inclusiva. Els esportistes l'han gaudit i ja pensen en la propera edició.